Sí, ja per acabar. Just alguns dels teòrics de la violència sempre diuen quan centrem el debat amb la violència ens oblidem de la causa que estem defensant, que és el que acabes d'explicar tu. Per tant, oblidem-nos d'aquest afer. No hi ha violència, no ens interessa que n'hi hagi, no l'estem promovent, són ells que se la inventen. Nosaltres dediquem-nos a construir el país, fer un país millor, posar les bases d'un país que sigui interessant de viure per tothom, amb més justícia, amb una justícia més efectiva, més equitativa, amb uns drets que es puguin exercir. O sigui, és que ens estem jugant una cosa molt important. Ens estem jugant no només aquí, sinó a tota Europa, que és un referent per tot el món, de poder exercir els drets elementals de llibertat d'expressió, de reunió, de manifestació... I de retruc la convivència, també. I de retruc la convivència. És molt difícil mantenir, és a dir, això és molt difícil mantenir quan des de l'altra banda hi ha una repressió ferotge. Ah, clar. Que sent els ànims, vull dir, això és... Sí, sí, però... És com bastant difícil, eh? Sí, però precisament aquesta és la força de la no violència. O sigui, una cosa és un acte sense violència, que pot ser compatible amb una estratègia violenta, com han fet molts grups guerrillers arreu del món, que tu tenies el braç armat i el braç polític. L'altra és una estratègia no violenta. L'estratègia no violenta parteix de que en l'equilibri de forces, la força principal teva, quan no tens ni vols tenir armes perquè no vols entrar en l'espiral de violència en destruir els drets fonamentals que la violència porta a fer mal a la gent, a que hi hagi ferits, morts, tortures, camps de concentració i tot el que sabem que ve al darrere. Això, ningú del que està treballant això ho té. I els CDRs ho tornen a repetir, sí, però... i qui no vulgui sentir que s'ho faci mirar vol dir que està actuant volgudament per torçar la realitat. Haurien d'aparèixer més sovint als mitjans, donant la cara, explicant-se els CDRs? Sí, avui, per exemple, han sortit, crec que en algun lloc ho he vist, però amb la cara tapada. Però el fet de sortir amb la cara tapada, això fins a quin punt els pot perjudicar? Aquest és un tema molt delicat, perquè la no violència treballa sempre donant la cara. Nosaltres hem contactat, però no hem volgut parlar, ho saps. Què passa? Que, clar, quan el tens a l'altra banda, que només per fer formacions de no violència ja et posen a la llista, que és el meu cas, no? Jo estic a la llista vegades, no? Sí. Doncs escolta, és un honor, per mi és un honor que em processi el jutge Llarena per defensar el dret dels pobles a defensar per la via no violenta els seus drets i llibertats. O sigui que li dic des d'aquí, encantat, el dia que em vingui a cridar. Ja tinc una carta oberta preparada. No pot ser... Aquell dia també ens ho explicaràs, sí, eh? No pot ser que en Peu de Pau, que és un espai creat per afavorir que les manifestacions i accions siguin no violentes, es posin tots a la llista com a promotors dels CDRs, que llavors, al cap d'una setmana, el fiscal ja diu també els promotors, no només els CDRs, ja ens estan posant tots a la llista. Per tant, hem de mantenir-los en això. Mira, tinc una carta del Jordi Cuixart que m'acaba d'enviar ara mateix als amics de Fam de Llibertat, els que vam començar el tema aquest de les vagues de fam. L'esforç individual ens porta a una comunió cada dia més forta amb la consciència col·lectiva. Fa molt temps que tinc la certesa que com a societat estem fent un pas de gegant, on tots en som petits actors, homes i dones bons, que actuem des de la humilitat i la generositat. Fantàstic, no? Em considero un home feliç i afortunat de poder compartir amb tots vosaltres la mateixa lluita. Gràcies per ser-hi pel mestratge. Pau, amor, justícia i llibertat. Bueno, doncs això és un terrorista? Enteneu? O sigui, és que hem capgirat tant les coses que és increïble. Llavors, jo vinc aquí i dono la cara i crec que tots l'haurien de poder donar, però entenc que en el procés de cadascú d'elaboració de les seves responsabilitats hi ha gent que li fa pànic que pel fet de donar la cara el posin a la presó. Però diguem que la imatge d'encaputxats a les manifestacions no ajuda. O als pretes, no ajuda la imatge de la violència. No ajuda per una qüestió, perquè no saps qui són. I també poden ser infiltrats, provocadors habituals, que hi són al final de tots els partits de futbol. I a totes les manes sempre hi ha hagut gent que els agrada el merder. Els CDRs es desmarquen clarament, i ho tornen a dir ara, a nivell local i a nivell general, de que no comparteixen aquesta estratègia. Ara, tenen la prevenció de no ser carn de canó a la primera. Doncs però... tu els coneixes bé, digue'ls que un dia vinguin aquí al programa, nosaltres som gent de pau, com ells, i que així doncs, podem compartir una mica les opinions i també l'estratègia que ens vulguin explicar. Nosaltres ara el que... Gràcies, Martí Olivella, per cedir-nos una part del teu temps i per explicar-nos una mica com funciona i com s'han creat tots aquests CDRs. Ara que estàvem...